El Cardedeu, al començament del partit, tenia la pilota fins a marcar el primer gol, però el Santa Eulàlia de Ronçana no es va voler donar per vençut i també va estrenar el marcador. El Cardedeu tenia més oportunitats de gol, però els visitants van saber aprofitar una vedada de la defensa i van marcar el seu segon gol. Per acabar la primera part, el Cardedeu va marcar dos gols més i aquesta va finalitzar amb un 3-2. En la segona part, més oportunitats de gol pels locals i un final de partit amb un resultat de 5-2. El Cardedeu va, doncs, quart de la taula amb 60 punts per darrere del Vilanova del Vallès, amb 61 punts, i per davant del Vic amb 52 punts.